El més cruel dels mesos és l'abril. Engendra lilàs que broten de la terra morta. Mescla records i anhels. S'ho mou les rels enterques amb ses pluges vernals. L'hivern ens escalfà cobrint la terra amb neu oblidadissa, nodrint un xic de vida amb secs tubèrculs. L'estiu ens sorprengué caient amb vin ruixat sobre l'Starnbergesee i ens vam deturar sota els pòrtics. Amb sol anàrem pel Horgarten i vam beure cafè i xerràrem una hora. Vinga, kein Russin, stamaus, litau, doci. I quan érem infants, l'arxiduc cosí meu se'n va endur a passejar amb son trineu. En veure'm espantada, ell va dir-me: Maria, Maria, arrapa't fort i cap avall. A les muntanyes un home se sent lliure. Llegeixo fins molt tard i a l'hivern me'n vaig cap al sud. Quines arrels s'arrapen enmig d'aquestes pètries escombranes. Fill de l'home, tu no ho pots dir, tampoc no ho endevines. Només saps que allà hi ha un munt d'imatges rompudes on bat el sol. I l'arbre mort no protegeix, el cant del grill no alleuja, del roc no brolla aigua. Sota d'aquesta roca vermella només hi ha ombra. Oh, vine sota l'ombra de la roca vermella i et mostraré quelcom molt diferent de la teva pròpia ombra que et segueix al matí o de l'ombra que s'alça a cercar-te rambespre. Et mostraré la por en un grapat de pols. Frisch weht der Wind, der Heimat zu. Mein irisch Kind, wo weilest du? Fa un any em vas donar jacins per primer cop. Em digueren la noia dels jacins. Però, quan tard, tu, màrem del jardí dels jacins, tu enduies un braçat. Els cabells eren molls. Jo romania mut, amb els ulls entelats, ni viu ni mort, i sense saber res, contemplant el silenci dins el cor de la llum. Oi tun le das me. Madame Sosostris, famosa pitonisa, tenia un refredat malgrat això. És la dona més sàvia d'Europa, diu la gent, amb les iniqües cartes a la mà. Aquesta carta és la vostra, diu ell, el mariner fenici que es negà. Aqueixes perles foren als seus ulls. Oh, mireu! Heus de ser bé la dona, la dama de les roques, la dama dels destrets. Ara apareixen l'home dels tres de bastos, la roda i el comerciant borni. I aquesta carta en blanc és quelcom que ell s'amaga a l'esquena i no veig. On deu ésser penjat? Temeu la mort a l'aigua. Veig un tropell de gent giravoltant. Oh, gràcies. Si veieu l'estimada senyora Quiton, digueu-li que jo, personalment, li portaré l'horòscop. En els temps que vivim no es pot badar. Oh, ciutat irreal. Sota la boira grisa d'una albada d'hivern, tanta gent s'arruava de vers al pont de Londres
que mai no hauria dit que la mort s'endugués tanta gentada. Exhalaven sospirs molt lleus de Ciara i cada home clavava els ulls davant sos peus. D'Antuvi carrer amunt. Després ve la baixada de King William Street, que és on St. Mary Woolnoth deixa caure les hores amb un fúnebre so a les 9, al final de la darrera campanada. Allà, en veure mi amic, vaig cridar-lo: «Tu, Stetson, tu estigueres amb mi a les naus, allà, a Miley!» Ha florit ja el cadàver que vas plantar al jardí? Traurà flors aquest any? L'ha malmenat el rou? Fes fora d'allà el gos, aquest amic dels homes, si no vols que altre cop te'l desenterri. Tu, hypocrite, lecteur, mon semblable, mon frère.